Quería preguntar si se está haciendo algo para la desgrabación en la compra de audífonos, de medios de comunicación, si se está haciendo algo para que pueda entrar en la desgrabación de renta. Sí. Em diuen que sobre aquests temes després amb la taula següent la persona que ve en representació de la Generalitat pot explicar una mica la situació d'aquest tipus d'ajuts més general. Per tant, si us sembla, deixem aquesta pregunta anotada i la contestem al final del següent bloc. Alguna pregunta més o comentari? Sí, Fanny? Hola. Tenint en compte que parlem de Catalunya, jo voldria preguntar si s'entén també la formació del personal. Per exemple, l'oficina central de l'Ajuntament no saben què és un animal magnètic, no saben fa un any, no saben parlar bé i posen pantalla d'entreteniment de BTV sense subtítols. Entreteniment pels oients, els sords no existeix. També hem aconseguit, quan viatgem en bus per Catalunya, de vegades hi ha pel·lícules subtitulades. La pantalla és tan petita que els subtítols no es llegeixen segons de quin seient estàs. S'ha de facilitar poder demanar el seient més a prop. Quan parlo de bus, parlo també de tren. Si el conductor del bus dona instruccions de canvi de vehicle, la persona sorda no s'entera. Tot això s'ha de considerar. Només són els serveis d'administració. L'alternativa al telèfon, en qualsevol servei, ja ho ha dit el senyor Lamiel. Instal·lació de bucles a molts llocs. De vegades no funciona, ningú mira si funciona o no. El personal que està allà li pregunta, escolta, doncs això en marxa. I això què és? A les biblioteques hi ha instal·lació de bucle, però en una sala. Si vols fer un curs de lectura o d'escriptura, és en una altra sala. Si dius que canvien el bucle, sembla ser un problema. Està molt bé que estigui el bucle instal·lat, també parlo de centres cívics, però quan va una persona sorda, aquesta sala ha de ser per aquest grup que té persones sordes, o canviar el bucle d'espai. I de moment no notar res més. Gràcies. Bé, jo en tot cas també només una pinzellada d'algunes de les coses que s'han comentat. Jo que diria és que a la pròpia llei, algunes de les coses que s'han comentat tindran el seu màxim contingut i la seva màxima expressió en el decret, el que serà el Codi d'Accessibilitat. Però sí que és veritat que el projecte de llei en aquests moments ja en parla i ja ho preveu. La formació, per exemple, dèiem, la llei té articles concrets en el que parla de la formació de les persones que fan atenció a la ciutadania, atenció al públic, les oficines, en aquest cas de l'administració, però no només de l'administració, sinó que parlàvem, això que dèiem abans, la comunicació en tots els àmbits, en quant als hotels, als mitjans de transport, a les fires, a teatres, a cinemes. Jo crec que aquest és el que dèiem, és un gran dels avenços. La llei en concret ja preveu tot l'àmbit de la formació, la necessària formació i per tant d'obligat compliment en aquest sentit per totes les persones que fan atenció, però després, com deia, en el decret que es desplegarà, tot el que és l'àmbit de la comunicació, així parlo més en general, és tractat en cada un dels àmbits de la llei, en el transport públic, en l'edificació, en la cultura. Per tant, jo crec que aquí hi ha camp a córrer, però la previsió hi és, especialment el tema de la formació per descomptat. Sí, una pregunta més per allà. Gràcies. Jo voldria afegir a això que s'acaba de dir. També hi ha una qüestió que suposo que és important, és a les consultes mèdiques.
De la mateixa manera que per a discapacitats físics s'ha obligat a totes les empreses a tenir una accessibilitat. Suposo que s'hauria de tenir en compte en aquest àmbit que afecta a tothom. Que això ben bé no va a la llei, però sí al decret o en ordres de desplegament. Gràcies. Totalment d'acord, només puc que estar d'acord amb les seves paraules i que, com dèiem abans, la llei és el marc general, té contingut obligacional directe, ho dèiem abans, estableix drets, però sí que és veritat que deixem pel que és el decret la regulació d'aquesta normativa més exhaustiva. La llei serà més general, però jo crec que el decret tindrà un gruix més important perquè realment hi ha molts aspectes i per tant també en l'àmbit de la salut i de l'atenció sanitària que s'hauran de preveure. Respecte al tema de la consulta mèdica i l'atenció mèdica, des de l'Ajuntament de Barcelona hem obert dues línies de treball amb el Consorci Sanitari de Barcelona. Una és, en l'àmbit ells despleguen una targeta sanitària que posa en una part de la targeta posa Cuida'm, molt pensada per a la discapacitat intel·lectual. Llavors estem col·laborant amb ells en el desplegament en alguna zona de la ciutat d'aquesta targeta, però això ens ha permès obrir un altre àmbit de treball també amb ells, que és l'accessibilitat comunicativa a les consultes, que sabem que és important. En aquests moments sí que se'ls ha... De fet, amb ells treballem mesures d'ajustament raonable, simples, senzilles, però que puguin ser entenedores i puguin permetre la comunicació a les persones amb discapacitat auditiva. En aquests moments ho estem treballant. No a l'àmbit global de la ciutat, però sí en alguna zona concreta hem començat a pensar-ho. Jo simplement, Raimon, també un comentari a nivell del món local. Estem parlant de vegades, diguéssim, de les administracions i quan a la província de Barcelona tenim més de 200 municipis amb menys de 5.000 habitants i això també cal veure-ho en aquest context. I quan parlava del criteri de raonabilitat també penso en tots aquests ajuntaments petits que tenen les capacitats que tenen a l'hora de fer això. Jo crec que el camí que hem de fer des de l'administració local és el de la formació, però també molt important la sensibilització. Crec que ha d'anar acompanyat. Formació dels professionals, però també sensibilització dels professionals, dels bons professionals que també tenim a l'administració pública, cal dir-ho, però penso que ha d'anar acompanyat d'això, formació i sensibilització. I quan diem que des de la Diputació estem col·laborant amb els ajuntaments en donar-los suport, en fer els plans locals d'accessibilitat, ho estem fent des del punt de vista d'adaptar els serveis locals a donar aquest servei, que el ciutadà pugui tindre aquests drets en l'ús dels serveis locals, però també les noves tecnologies han de servir perquè també el ciutadà pugui tindre un accés cada vegada més ràpid i més pròxim en el responsable polític d'aquell municipi i que per tant tota aquesta sensibilització que hem de rebre els càrrecs polítics també pugui arribar des d'una comunicació al màxim de fluida amb el ciutadà i que quan es produeixen aquests fets el ciutadà tingui una accessibilitat en el càrrec polític fàcil també per poder-li fer arribar aquestes circumstàncies. Per tant, formació, sensibilització, però també accessibilitat cap al càrrec polític perquè pugui també saber quan es produeixen aquests fets i treballar per la millora conjunta del nostre entorn. Molt bé, doncs amb aquesta última intervenció acabaríem aquest bloc, agraint de nou la participació i el compromís expressat per les tres administracions. Com veieu, no partim de zero, estem treballant ja fa temps conjuntament i amb nova visió de futur i per tant ara és oportú començar amb mitja hora de retard la següent taula on concretarem encara més les polítiques del dia a dia des de les tres administracions. Moltes gràcies i passem ràpidament a les